Aquesta que faré ara és una mica més sentida perquè vol ser un cant a favor d'aquesta llengua nostra. Perquè els catalans només ens queda la llengua. Heu de pensar que la llengua és l'únic element d'identificació nacional. Ve a ser la columna vertebral del país, lo nervi de la nació. Per tant, si perdem la llengua, ho han perdut tot. I només hi ha una manera de conservar-la que no és altra que enraonar en català amb tot Déu i a tota hora. Aquesta es diu en català. El català. Només hi ha una manera de conservar-lo, no deixar de parlar. A la cua del peix o a la fruiteria parlar en català. En una discoteca cubata a la mà si proves de lligar. Fes-ho en català. En català. Si no portes rellotge i demanes l'hora, fes-ho en català. Si vols passar el rosari ho t'has de confessar que sigui en català. Si la teua canalla tot emprenyat tu ja pots renegar. Però en català. En català. Quan te'n vas al futbol i fots un crit a l'àrbit, crida en català. Vas amb cotxe i un paio, no treu les llargues i l'has d'insultar. No li diguis capullo, digue-li ximple, també ho entendrà. Siguis de l'Hospitalet, de Vic, de Banyoles o de Cornellà, de Pons o de Vilassar, parla en català. La columna vertebral, lo nervi de la identitat nacional. La llengua hem de conservar, parla en català. Català, en tot Déu i a tota hora, sense vergonya, parlar en català. Sigui blanc, sigui negre, sempre d'entrada parlar en català. Tant se val si fa pinta de ser d'aquí o d'acabar d'arribar. En català. L'Hospitalet, de Vic, de Banyoles o de Cornellà, de Lleida o de Vilassar, parla en català. Lo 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 lo. Vinga, amunt i crits! Que no decaigui! Gaita, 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 fent com el remeno. Vinga, endavant!